Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Tot arrencarà així a partir de les 9:30 del matí en l'hotel RH Bairén de la platja de Gàndia i després l'escenari principal serà el Moll dels Borja, molt prop d'ací de la platja de Gàndia. Molt bona vesprada. Estic referint-me al concurs internacional Fideuà de Gàndia i Gastronomia que arriba a l'edició número 48. Arranca així perquè en aquest espai, en l'hotel RH Bairén, els participants hauran d'elaborar el postre amb la taronja com a base principal. I ja després els 30 participants, els 30 restaurants, des del Moll dels Borja començaran a elaborar la que volen que siga la millor fideuà de Gàndia. I nosaltres anem a contar-ho tot en directe, així en Telesafor, a partir de les 11:30 del matí i a partir de les 12:20 també en Ràdio Gàndia Ser. Anem a calfar motors, això serà demà, però hem parlat amb el president de l'entitat organitzadora, amb el recolzament de l'Ajuntament de Gàndia, com és l'Associació Gastronòmica Cultural Fideuà de Gàndia. Albertino Alfaro ens conta qui són els participants, la importància del jurat, com va transcórrer aquest concurs de demà. Hem quedat també en el centre de Gàndia i ens ho conta. Així és que anem preparant-nos de cara al concurs internacional Fideuà de Gàndia i Gastronomia. Serà demà i en directe, així en Telesafor i en Ràdio Gàndia Ser. Ahí està. Associació Cultural Gastronòmica Fideuà de Gàndia. I amb nosaltres el seu president, Abelino Alfaro. Abelino, què tal? Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja demà arriba una nova edició, la 48 edició del concurs internacional Fideuà de Gàndia i Gastronomia. Recuperem el Moll dels Borja, suposa que tot preparat i molta gana que arribi aquesta festa al voltant de la Fideuà, no? Sí, a veure, jo sempre dic que això és la mateixa òpera que es toca tots els anys, però canvien els músics, canvien els actors, canvien els tècnics, i coordinar tot això pues, porta una tasca impressionant. Això es diu la mesa en plats. La gent no veu més que simplement el plat que serveix, però tot allò que es fa, la tasca que es fa darrere, no. I és impressionant la que està fent aquesta directiva, perquè tot això estiga aquest dia conforme pertoca i que l'orquestra toque com el que toca i que realment isga tot al punt. Al final l'obra, tot el món la qualificarà bona, ruïn, mediocre, però que estiga i que es toque conforme pertoca. Bueno, l'escenari no podia ser millor, amb permís de l'hotel RH Bairén, però tot arrencarà, la primera activitat tindrà lloc en l'hotel RH Bairén, precisament perquè allí estarà el postre, que sempre parlem de la Fideuà de Gàndia, però no hem d'oblidar també el millor postre en base de taronja, i s'elaborarà allí, i allí estarà el jurat per a triar, no? Per allò de les temperatures que hi ha en el Moll dels Borja. Sí, per favor. Nosaltres sempre hem tingut aquesta deficiència de poder tindre un lloc en el qual poder alluir-se i poder fer-se en les condicions que pertoca el postre. Però ja no només el postre, és que el dia anterior, la nit anterior, el recibiment que es feien a tots els cuiners, als notaris, a la premsa, al jurat, el fem també en l'hotel Bairén, en la part superior, que esperem que siga el més bonic que n'hi ha, i ja es reparteixen els bufets de cada concursant. I bueno, això és el preàmbul del dia següent, que ja no s'apara, clar, per supòs, i conforme tu has dit, és a les 10 del matí ja tenen que estar els postres en marxa baix de l'hotel.
Evarist Miralles, torna a ser el president. Ara en parlarem del jurat perquè la veritat és que són primeres espases del món de la gastronomia des de diferents perfils, però 30 són els participants, com sempre sol passar. I ahir n'hi ha dos restaurants que venen de Xina, dos del Japó, un d'Itàlia, Fano, no podia faltar, i 11 d'ací de la Terreta. Varietat i també en aquest caràcter internacional molt, molt pronunciat. Sí, per supòs, sempre intentem que estigui el millor i torno a dir-lo, mai em cansaré, és a dir, és dolorós, però ahir queden 8-9 restaurants que queden fora, que sí que es dona l'oportunitat l'any que ve de que siguin els primers, conforme han sigut, enguany altres, però que volem aquests 30, volem que tinga el caché que té el concurs cara al professional, i la veritat siga dita que sí, i content con Evarist Miralles, per supòs, jo sempre ho dic, i ho dic públicament, de que part d'aquest concurs no seria possible sense aquestes persones que estan amb nosaltres, que són part del concurs, com és el notari de Luis Moreno, com és Evarist Miralles, i altres també que estan allí, que són grans professionals i que de veritat altruïstament venen a aquest concurs i ens ajuden moltíssim perquè siga molt superior. Evarist Miralles ja fa molts anys que està ahí amb vosaltres, ja és, diguem, una de les cares d'aquest concurs. Anem a nomenar a la resta del jurat, que hem de dir que de les persones que anem a nomenar i seran els dos jurats, perquè hi ha uno per al millor postre en la taronja com a base. Correcte. I després a la millor fideua estan Quico Moya, Miquel López Iturriaga, Paco Torreblanca, Susi Díaz, Cabo Primero López Font, és el Cabo Cook chef, Juan Carlos Galvis, Bert Noller, Rubén Fenollar, Marina Vega, Aida Berenguer, Elia Moltó, Beatriz Martínez, com no, directora de l'Hotel RH Bairén. Són perfils diferents, no? Des del món de la premsa, el món de... Nomenem, per exemple, Paco Torreblanca, el millor pastelero del món, Susi Díaz, periodistes... Una barreja interessant. Sí, per supòs. Sempre anem a lo més alt, sempre. Llavors, n'hi ha que dir que Susi Díaz i Paco Torreblanca han sigut ambaixadors d'esta fideuà de Gandia en anys. És a dir, sí que també n'hi ha que dir-ho, que van perdre aquest contacte directe que necessitem contínuament, però que enguany estaran allà, que enguany estan aquestes persones, i damunt d'això n'hi ha que dir-lo de veritat. Aquestes persones, la forma altruista que ho fan també, és a dir, aquest 0/0 que cobren, que el caché d'aquestes persones tu mires i es fa tremolar, i sin embargo en Gandia estaran, i estaran exercint en el seu puesto de jurat, pràcticament perquè són persones meravelloses i perquè ens volen i han estat ahí, se'n recorden de nosaltres. Molta estrella Michelin en el jurat. Molta estrella Michelin. Tenim ahí dos de Quico Moya, que és un gran amic, és una gran persona, és un gran professional. Tenim a Bert, també l'alemà, que té una altra estrella Michelin. Tenim allí, i este Cabo Cirugía, el seu abuelo, era don Emilio López, que va ser el meu mestre, i que va ser el primer conversor en companyia de Paco i de en el restaurante del Grau de Gandia, la Pastaora, que vam passar de fer el caldero a fer el caldo normal i en el caldero normal que nosaltres coneguem avui en dia per fer la fideuà de Gandia. El Cabo Cook, vam parlar amb ell poquet en aquesta presentació que es va fer en el Movim, en València, allà estava present, ja apuntava el nivell del jurat. Com s'aconsegueix reunir, perquè són agendes molt apretades, cadascú té molts compromisos, i com s'aconsegueix reunir-los a tots, que estaran demà en Gandia, amb la fideuà de Gandia? A veure, Dani, això és una tasca impressionant. La fideuà de Gandia s'acaba el divendres, perquè el dijous el dediquen a fer-la, però ja estem treballant cada l'any siguient. I cada l'any siguient significa que tu vas a una fira i veus un personatge i intentes per tots els mitjos de que vinga perquè sigui. Com per va ser, per exemple, Paco Torreblanca, que jo el vaig contactar en ell en Alacant, en la fira de Alacant Gastronòmica. Ell no me porta Susi Díaz, però després el Cabo Cook, està Olaf, que la dona ha estat allí com a coordinadora dels jurats, fent-se càrrec i intentant que vinguin. El Carlos Iturriaga, idem de idem, dir... el resto de sí de personal, que són persones meravelloses. Jo veig a Beatriz, la directora de l'Hotel Bairén, sí. I ningú sap que aquesta persona té un carisma allà en la fideuà de Gandia i un coneixement de la fideuà de Gandia perquè tot l'estiu, i ja fa dos o tres, que es fa el concurs per a tots els clients de l'hotel que venen de fora, que és meravellós, i que aquesta dona fa de jurat allà. És a dir, que quan vaig allà està prou correguda. Sí. És a dir, que són persones... Aida, esta és la tercera vegada que va.
que és la de l'hotel Bairen també. La de Marina, Oiden de Iden, Elia, que és de Villaluz, esta persona lo mateix, és la tercera vega. Vol dir-se que no van a cegues i que damunt de no anar a cegues complementen realment un jurat de categoria i de caché. Així és. Tot arrencarà, dèiem, al voltant de les 10 del matí, podríem dir, ja les, el poste de taronja ja té que estar a anar presentant-se. Sí, ells, els cuiners, estaran a les 9 i mitja, estaran a l'hotel ja preparant-lo, a les 10 estarà el jurat qualificador, aniran al moll d'Esborxa, en el moll d'Esborxa ja estaran concursant les 5 escoles, que són primerament les 5 escoles i que competeixen entre elles, i a continuació ja, una vegada que acaben aquestes escoles, automàticament ja es començaran a entrar en box, entraran els cuiners professionals per a fer aquestes 30 fideuades de Gandia. Entre les 3 i les 4 està previst, tu pots donar a conèixer els premis? A veure, Dani, tu saps si el tema com funciona. És un poquet... És una idea, però després no. És un poquet difícil. Nosaltres s'han programat per les 2 i mitja, perquè tot el món no es canse, perquè tot estiga un poquet més àgil. Però, bueno, torno a repetir, que per favor, que no ens diguin que tallem a les 2 i mitja si el jurat encara no ho té, perquè... Se ho té que agarrar en el temps que necessite, perquè sí. 30 fideuades, tastar-les, no és fàcil, perquè són molts matisos, molts aspectes a valorar. Evidentment, és el gust, és el criteri principal, no? Mira, Dani, jo això sempre, n'hi ha que estar dins, per saber realment la dificultat de qualificació. Perquè tu quan portes 15, 20 de fideuades, les papilles degustatives les estàs cascades. Vulgues o no vulgues, les tens allà. Sí, i al final, ja que nosaltres sabem que al final te se'n queden 7, 8, 6 fideuades de Gandia, que deixes, tens que triar una, però que realment al final... I a veure, i t'ho dic per lo següent, jo l'estava comentant l'altre dia en Amadeu, l'home ha estat dos vegades de jurat, sí. I ell diu, la posició i la visió que tenia del jurat, estiguem participant i estiguem de fora, canvia totalment i radicalment quan estàs dins. Per què? Perquè el dones compte la dificultat que això. I ojo, i sí que és de veres que tenim una acreditació totalment en el tema de saber l'honestitat en els premis, perquè tenim un notari que és l'únic que realment sap a qui és el que estan qualificant, sí, i a qui perteneix aquesta fideuà de Gandia. El que veu és un número, no es veu els noms. No, ell canvia el número per una lletra aleatòriament, que l'únic que ho sap és ell aquí la lletra que ha posat. I el jurat el que qualifica és aquesta lletra, sense saber a qui li perteneix, perquè el número el té el notari. Claro. Després el notari realment és el que ha notat i dirà, pues esta lletra que perteneix a fulano té tants punts, i és el que guanya o perd o es queda mig. Ahí está esa seriosidad. Bueno, anem a nomenar, perquè... Bueno, abans de nomenar-los, anem a estar allà en directe. No ens podíem perdre, no ens perdem mai. I en aquesta 48a edició tampoc ens ho podíem perdre. Entre les afores estarem a partir de les 11 i mitja en directe des del Moix d'Esborja a les 12 i 20. Connectarem també en ràdio Gandia Ser i estarem allí en ràdio fins a les 2 i en tele fins que faci falta, fins que estiguin ja els premis lliurats. Hi ha un vídeo promocional del concurs de Fideuà de Gandia, és este. 48a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia en directe en Telesafor. Dijous a partir de les 11:30 hores ho contarem tot des del mateix escenari del concurs, el Moll d'Esborja. Tornem a estar al costat del concurs del plat per excel·lència de Gandia per a compartir en directe la gran festa gastronòmica. 30 fideuàes competiran pel collar de Santa Isabel. 30 cuiners que seguiran la recepta original i ho contarem tot en directe així, en Telesafor. Podràs viure amb nosaltres esta nova convocatòria del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia. Anem calfant fogons per a dijous a partir de les 11:30 hores, en directe en Telesafor i per streaming en telesafor.com. Bueno, ahí estava el vídeo que he fet, la promo, no? per anunciar ese directe, que ningú s'ho perga. Per cert, que estiguen on estiguen, vosaltres, estigueu on estigueu, que esteu en un altre país, ja sabeu que per streaming, en directe, es podeu seguir també a través de la web telesafor.com, perquè sabem que hi ha molta gent de la terreta que està arreu del món i s'acosten a Gandia a través de la nostra web. La Visteta de Barx, Hotel Sant Lluís de Gandia, Bar-Restaurant Isabel de Gandia, Terra i Mar de Gandia, Casa José en la platja de Gandia, la Delicat Restaurant Gandia, Chef Amadeo en la platja de Gandia, Restaurant de Casa Tere de Gandia, El Hogar del Pescador en el Grau de Gandia, Restaurant Ripoll també en la platja de Gandia, Divino Beach Solera Events en la platja de Daimús, això pel que fa a cuiners, restaurants, chefs i les escoles de cuina estarà, com no, el CDT, l'Alqueria del Duc. És important que estiguin els nostres també.
sense perdre allò d'internacional. Sí, per favor, jo sempre ho dic, a més fan un esforç perquè aquest dia no tenen que donar classe, aquest dia ho dediquen exclusivament a preparar el que és el concurs de la Fideuà de Gandia, i ja no simplement el CDT, sinó l'escola de Homa, que realment ella, la xica, està dins de l'associació i al mateix temps té que jugar en l'aspecte de portar a la seva escola. Tens Cullera, tens València, és dir, és un esforç que fan i que jo que ho veig, estic superagraït, de veritat, i que al final és un complement total de saber que el futur de la Fideuà de Gandia està en mans d'estos xefs, d'estos futurs xefs o grans xefs, i que això mos dona futur. Que quede ben clar, anem a recordar que quant a la dinàmica, repartiu, l'organització repartís els ingredients als participants. Sí, per favor, i sempre ho fem, tot allò que no siga perecedero, perquè al final ens han donat compte de que el cuiner, el professional, vol més o menys un gènere que ell porta, que puga ser de la línia que ell li agrada i que treballa bé. Però bueno, nosaltres el no perecedero, com puga ser la tomaca, com puga ser el peper roig, com puga ser la sal, el colorejant, el fideu, tot això ho posa l'associació, ens costa dosificar-lo un temps, però que ho portem perquè ell estigui còmode, perquè ho tinga tot i que al final treballi a gust i estigui atès conforme per tot. I la gent dirà, si torna el moment d'esborja, allò està obert per a qui vulgui anar? Totalment. Una altra cosa és poder consumir. Tu entraràs dins del moll totalment gratuït, tu podràs veure la tasca dels cuiners i podràs veure tota la parafernària, podràs veure tot el muntatge del concurs de la Fideuà de Gandia, sí. Però sí que és cert que si vols consumir, pues entraràs en taquilla, tindràs un preu modèlic per poder provar la Fideuà de Gandia en companyia de beure cervesa o vi, i el resto de la fira que estarà allà al voltant per a que tots puguen gaudir d'aquesta fira, que enguany han intentat, tots ens han esforçat tots perquè siga millor i un escalonet més amunt de lo que pertoca. Podríem dir que entusiasme és el que identifica el concurs Fideuà de Gandia per part de l'organització, per part dels participants, per part del públic, molt d'entusiasme, no? per la Fideuà. A veure, el concurs. Jo per part particular meva, per mi és passió total, és a dir, fins al punt de considerar la Fideuà pues com la querida meva, com una que li dedique el temps, que li ho lleve al resto, i que estic molt a gust. I el resto de la meua directiva és més que passió. Ells posen ahí, per què? Perquè li tenen que llevar temps a la faena, perquè estan treballant, perquè tenen negocis i són capaços de portar avant el seu negoci, portar avant la seva tasca de faena i vindre a les reunions i vindre a fer faena en conjunt al concurs de Fideuà de Gandia. Molta gent troba un poc estrany comentaris que es fan, no? En una sopar, en una taula, en amics. Diu, ostres, en la quantitat de restaurants que n'hi ha d'ací de la terreta, que guanyi la millor fideuà un estranger, però tot està ahí, és possible. A veure, jo de simpaties i per la meva part, vamos, preferències, ho tinc claríssim, la meva preferència seria que guanyaren sempre de la terra. Sí. Però torno a repetir el que han dit, de que realment hi ha un jurat i que n'hi ha un notari que qualifica verdaderament aquells que creuen que és la millor. Una altra cosa és que puga ser o no puga ser de les 3-4 últimes, però el que diu el jurat, això és sagrat. I si és un estranger, doncs aquest estranger se n'anirà en el primer premi i per supost que podrà lluir durant tot l'any, que és el millor fent fideuàs de la platja de Gandia i en el món. I més merescut, se'n vaig a fora o es queda a casa. I a més, això vol dir que la Fideuà de Gandia pega la volta al món. Totalment, totalment. Avui pots trobar-te en les cartes i pots trobar-te en Nord-Amèrica, pots trobar-te en Mèxic, tu pots trobar-te-la en Puerto Rico, pots trobar-te-la en Pequín, pots trobar-te-la en Xangai, pots trobar-te-la... Per què? Perquè aquestes persones que han participat, aquests concursants, porten eixa plata allí com a plata estrella i al final triomfen perquè és un plat especial, és un plat aromàtic, és un plat que entra, entonces la gent se ho menja i per repetir, i val la pena tindre-lo en carta, clar, per supost. Anem ja a acomiadar-nos, però abans de fer-ho anem a veure el vídeo des de l'associació organitzadora Fideuà de Gandia que ens anuncia l'arribada d'esta 48a edició. We'll be right back.
Bueno, pues ahí estava, ja, Belino, jo crec que hem tocat totes les parts que volíem fer com a prèvia d'este 48 edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia, Fideuà de Gandia i també el millor postre amb la taronja, la nostra taronja, com a base. Es veiem demà allí en directe i tornarem a xerrar allí. Sí, per favor, jo donar-vos les gràcies perquè sou part important dels mitjans de comunicació en què això es conega. Convidar a tot el poble de Gandia i a tota la comarca que puguen vindre, que gaudiran d'un dia especial en la Fideuà de Gandia i que res més, és a dir, que tot isga bé, que el temps ens respecti un poquet, que tenim, aquest temor que tenim i aquesta por que tenim, i si tot això va així, ja ens encarregarem en aquesta part de la directiva de l'organització perquè tot isga perfecte i conforme pertoca. Pues a partir de les 11:30, així en Telesafor, en directe, i ja després afegim a partir de les 12:20 en Ràdio Gandia Ser, tele i ràdio d'este grup mediàtic, allí recolzant la nostra Fideuà de Gandia i l'esforç que es fa per a que siga realitat aquest gran espectacle gastronòmic i cultural, que per això també té el nom, l'associació. Abelino, moltíssimes gràcies. I demà es veiem allí a menjar, a beure, a disfrutar i a veure a grans professionals. Totalment. Gràcies. Que mos siga bé tot i avant, a disfrutar, que és un dia especial. Perfecte, gràcies. A tu, per sopar. Pues ja ho saben, demà els esperem en directe a partir de les 12:30 aquí en Telesafor per a disfrutar d'aquest nou concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia. Estarem des del Moll d'Esborja a partir de les 12:30 en tele i a partir de les 12:20 en Ràdio Gandia Ser. I disfrutem de la Fideuà de Gandia i d'aquest concurs internacional. Gràcies. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.